El ple de Reus aprova el pressupost municipal del 2021, tot i el rebuig de l'oposició, que considera que els comptes no s'ajusten a la situació d'urgència. Un ple on un dels regidors de Ciutadans ha deixat el grup municipal. L'entitat Reus Refugi assegura que fins a una trentena de joves extutelats a Reus es troben vivint al carrer. Demanen ajuda per trobar-los un lloc on viure i també feina perquè aquests joves es puguin llaurar un futur. Diversos joves agricultors de la mà de l'empresa Ericamps volen impulsar horta ecològica al Priorat. De fet, aquesta empresa familiar ha iniciat una campanya de micromecenatge per trobar finançament. I el Barça i el Reus Deportiu Miró s'enfrontaran aquest diumenge en el clàssic més esperat. Els homes de Jordi Garcia volen tornar a guanyar el Palau després d'una dècada sense fer-ho. Asseguren estar ben preparats. Bona tarda i benvinguts al Notícies. El ple de l'Ajuntament de Reus ha aprovat el pressupost per al 2021 amb la majoria del govern municipal. L'oposició retreu que les inversions previstes no s'ajusten a les necessitats de la ciutadania en un moment en el qual les urgències, per culpa de la pandèmia, diuen, requereixen d'esforços en l'àmbit social. Un plenari en el qual un dels regidors de Ciutadans ha deixat el grup municipal i ha passat a ser no adscrit. PSC i CUP, a l'oposició, retreuen al govern que destini 400.000 euros a una piscina que ha d'acabar sent de gestió privada, o també en un estudi per ubicar un espai escènic a la plaça d'Anton Borrell. Per contra, consideren que caldria potenciar l'habitatge social que queda molt diluït en el nou pressupost. Nosaltres entenem que aquesta manca de resposta a les atencions a les necessitats de la ciutadania respon a una visió paternalista cap a la ciutadania d'aquest govern, que considera que el govern sap el que li convé a la ciutadania sense necessitat que la ciutadania hagi de defensar o hagi de parlar de quines són les seves necessitats. Jo, la veritat, amb el cor a la mà els dic, jo no sé com podran explicar a qualsevol persona que es trobin pel carrer que aquests són uns pressupostos ideals i fets per la situació crítica que cada una de les persones que viuen a Reus puguin patir. Una de les sorpreses del plenari ha estat que Raúl Meléndez, fins ara regidor de Ciutadans, ha passat a formar part del grup mixt. Ha deixat el grup municipal taronja, que li reclama ara que retorni l'acte. Meléndez ha començat aquest divendres a tenir veu pròpia com a regidor no adscrit. He estudiat principalment el seu pla d'inversions. Pense que la part social i petita empresa, amb les previsions dramàtiques que s'esperen, que realment vindran, no són acordes a la realitat de la ciutadania. Amb inversions urbanístiques pràcticament milionàries, que en aquest moment no toca. Vegem pels autònoms, pels comerciants, per la gent de Reus, encara som a temps. El pressupost consolidat per al proper 2021 de l'Ajuntament de Reus compta amb prop de 170 milions d'euros, 8,5 seran per a inversions i es guarda un milió més per a contingències derivades de la pandèmia. Tot plegat quan el pla de flexibilització està a punt per executar-se. De fet, un dels sectors que contempla pocs canvis en el primer tram d'aquesta desescalada és el del comerç. Diversos comerciants de la ciutat defensen que tenen la mira de posada en la campanya de Nadal, tot i que lamenten que la desescalada encara els dona poc marge de maniobra, sobretot als centres comercials. Que estem vivint una etapa en què hi ha ajuts i desajustos. Llavors estem intentant surfejar, és a dir, anar convivint amb la realitat. Creiem que és el moment de donar vida a la ciutat i per donar vida a la ciutat el que volem és que els comerços estiguin oberts. Per tant, és el moment d'apostar i anar a comprar el comerç de proximitat. En aquesta segona fase és quan podem començar a obrir el dia 7 de desembre. Mentrestant, s'ha obert una miqueta les portes al tema de cultura, el cinema podrà obrir, però bueno, no, sembla que es viuen realitats diferents. Segurament no recuperarà tot el que ha perdut. L'any va ser força dolent, però crec que aquesta part final ens pot donar una espenta per poder superar totes les dificultats que hem tingut fins ara. Una informació que podran veure ampliada al programa El Qüestió de Fons aquesta nit a partir de 8:45 del vespre. I a tot això encara amb la mirada posada en la Covid, destacar que els agents de salut ja es troben pels carrers reusencs. En la primera setmana d'atenció al públic han percebut una molt bona consciència de la ciutadania respecte a les mesures de prevenció per la Covid-19, però encara hi ha alguns dubtes que estan ajudant a aclarir a la gent.
L'equip d'agents de salut que l'Ajuntament de Reus va posar a disposició de la ciutadania ja es troba pels carrers reusencs. Els informadors s'encarreguen d'explicar els conceptes claus que la gent ha de tenir presents per la protecció de la comunitat i que poden ajudar a frenar la propagació del virus. Durant la primera setmana d'accions al territori, els agents han rebut una resposta molt positiva per part de la població a través de diferents qüestionaris, però encara hi ha alguns conceptes que cal aclarir. Ens hi dirigim a través d'una sèrie de preguntes que el que pretenen és esbrinar quins són els coneixements que té la població i en cas de que hi hagi respostes errònies o coses confoses, nosaltres els hi aclarem, els hi passem més informació o els redirigim allí on ells poden trobar-la. Som bastant conscients de que en algun moment els protocols fallen o ens els saltem i llavors doncs, sí tenen aquesta informació, ens la diuen de forma correcta la majoria, només confonen distància social amb distància de seguretat i al final la seva conclusió és que n'estan farts. No farts de la situació, sinó de ara què fem, ara què no fem, ara això funciona així, ara no. A banda d'informar la ciutadania a peu de carrer, hi ha un equip d'agents específic que es dedica a informar els petits comerços perquè compleixin totes les mesures de prevenció estàndard dins dels establiments. Asseguren que de moment la gran majoria de comerços respecten les mesures perquè volen continuar oberts al públic. I avui a l'espai de l'entrevista volem creuar fronteres. De fet, saludem a Miquel Fernández, reusenc que es troba als Estats Units i que ha participat en l'assaig clínic de la vacuna de Pfizer. Benvingut. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. A vosaltres. Miquel, què et va portar a participar en aquest assaig clínic que creies que era necessari i important pel moment que estem vivint? Sí, sí. Simplement vaig veure un anunci i veient la situació, vull dir, no m'ho vaig pensar, és el moment que com abans tinguem 30.000 voluntaris, abans tindrem vacuna i va ser pràcticament l'única idea que tenia al cap. Com ho vas viure tot plegat? No sé si has notat reaccions a la vacuna, no? Estem acostumats a sentir més, per exemple, la de la grip i aquells dies en què potser ens trobem una mica diferent o malament. Com ho has viscut? Doncs similar, m'imagino. A mi la de la grip, de fet, no em fa mai cap reacció, però aquesta sí. En concret, són dues dosis. La primera dosi vaig tenir efectes tipus gripals el dia següent, però va durar molt poc, 5 hores. I amb la segona dosi, bàsicament el mateix. Una mica menys de febre, més dolor, però també va ser qüestió d'hores. Vull dir, va ser la mateixa nit de la punxada i unes hores, o sigui, la mateixa tarda nit de la punxada i ja està. El dia següent estava perfectament. Aquí des dels Estats Units la situació també és molt difícil, com podríem dir gairebé tot el món. Com ho estàs vivint tot plegat? Doncs amb una mica de preocupació, perquè aquí tenim nou rècord pràcticament diàriament i la veritat és que, sobretot on visc jo a Oklahoma, aquí depèn una mica de l'estat i de la ciutat, a Oklahoma la veritat és que molta gent no compleix les normatives, no porta mascareta, és una mica una situació complicada en aquest sentit. És pràcticament una posició política portar mascareta o no aquí a Oklahoma. Entenem una situació molt diferent en part a la que estem vivint aquí. Com es viu l'esperança envers la vacuna? Aquí fa temps que parlem, no? Esperem aquesta arribada de vacuna, però vosaltres que ja les esteu provant, que es comencen a aplicar aquestes dosis, entenem que és el destí, la mirada posada està a la vacuna. Sí, sí, a tots els nivells. De fet, és una discussió política contínua també entre senadors, president, el tema de si es distribuirà o no la vacuna, com es distribuirà, vull dir, està evidentment, és notícia constant, sí. Notícia, està avançant aquest estudi, ja s'està parlant de si funciona, no funciona... Bé, de moment sembla que hi ha molt bones notícies. Ahir precisament vaig estar casualment a una entrevista per Telemundo, que és per aquí als Estats Units i Amèrica Llatina, i vaig poder parlar amb un voluntari de la vacuna russa, de la Sputnik V, i de la vacuna de Johnson & Johnson, i pràcticament el que deien era molt similar, símptomes similars i per la resta molt bé, cap problema, i sembla que els percentatges són molt similars. Per tant, entenem que tu animes també que la gent, quan arribi aquí la vacuna, doncs se la posi. Bé, jo no sé si puc recomanar a ningú res. Sí que a la meva família, per exemple, els he dit que no haurien de tenir cap tipus de por. Vull dir, sembla
que tot i la velocitat en què s'han desenvolupat aquestes vacunes, de fet, la tecnologia porta molts anys amb nosaltres. Vull dir que no és una cosa que es treguin del barret un dia per l'altre. Per tant, no crec que hi hagi d'haver cap por. Jo no l'haig tenir i estic perfectament. Doncs amb el testimoni de Miquel Fernández ens quedem amb aquesta reflexió. Gràcies per acompanyar-nos. I escolta, si continueu provant vacunes, doncs haurem de seguir parlant amb tu ben aviat. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Adéu, que vagi molt bé. I canviem de qüestió perquè avui també ens volem fixar en la tercera edició de les jornades de Reus Refugi, Migracions i Drets Humans. De fet, l'entitat denuncia que una trentena de joves extutelats a Reus es troben ara mateix vivint al carrer. He estat un any en la calle. Hemos sufrido un montón. Hemos estado abajo de la lluvia durmiendo. Hemos estado unos días sin comer. Hemos pasado mal tiempo. Hemos tenido mala vista. La gente nos mira mal. Aquest és el testimoni de l'Esdín, un jove extutelat que va arribar a Reus l'any 2017 i en fer els 18 anys va quedar-se al carrer, on hi ha viscut durant un any. Demana ajuda per trobar feina, un lloc on viure i poder-se llaurar un futur. Assegura que la seva por principal és caure en màfies o en les drogues. Així ho ha explicat a través de la tercera edició de les jornades de Reus Refugi, Migracions i Drets Humans. De fet, des de Reus Refugi asseguren que hi ha una trentena de joves extutelats a la ciutat de Reus que viuen al carrer. A Tarragona ben bé estan detectats a dia d'avui 65 xavals en situació de carrer. A Reus va fluctuant més, però sí, sobre uns 30. En comparació, no, a Barcelona hi ha més entitats que absorbeixen aquests xavals en pisos d'inclusió, en projectes. L'entitat fa una crida a nous voluntaris, però sobretot a buscar habitatge per a aquestes persones. Tenim mans, però ens falten més, però sobretot ens falten recursos com habitatge, com feina, que avui s'ha insistit molt. Aquests nanos demanaven feina. Haurien de començar per tenir permís de treball, però, evidentment, ja sabem com funciona la nostra societat, també les feines que estan al mercat negre doncs, també són d'agrair per a la gent que viu al carrer. I clar, sobretot els empresaris doncs, que tinguin en compte totes les persones refugiades i altres migrants que actualment malviuen doncs, per oferir-los feina. Les jornades de Reus Refugi s'allargaran fins aquest dissabte. I seguim parlant de solidaritat perquè el Banc dels Aliments fa una crida a la ciutadania a participar en el gran recapte d'enguany que s'ha virtualitzat davant de la nova realitat. Des de dilluns s'ha donat per encetada aquesta edició que proposa les donacions econòmiques en compte de les donacions materials. Aquest cap de setmana la figura dels voluntaris pren força i és per això que des de l'entitat es fa una crida a la població més jove per posar el seu granet de sorra a la causa. De moment anem bastant bé, però sí que és veritat que ens aniria bé voluntaris. Una de les coses que es caracteritza al Banc d'Aliments és que la major part de la gent que treballa aquí és gent molt major d'edat. Llavors, en aquest any, en el Covid, la por, i sí que és veritat que els voluntaris que enviem als supermercats no volem que siguin majors d'edat, ens encontrem una mica més fluixos en voluntaris que estiguin als supermercats explicant-ho. Llavors, sí que demanaria, si és possible, al jovent, que d'aquesta manera formin una mica una part més protagonista d'aquesta lluita, saps, en la fam. I ens fixem ara en el camp de l'educació, perquè l'Institut Domènec i Montaner ha estat un dels pioners en implantar l'itinerari formatiu específic a Catalunya. El projecte dedicat a alumnes amb necessitats educatives especials va aterrar a Reus fa 5 anys com a prova pilot i després que la primera promoció hagi acabat els seus estudis, els resultats han estat del tot exitosos. Atendre clients, embolicar regals o etiquetar roba són algunes de les activitats que els alumnes de l'itinerari formatiu específic d'auxiliar en vendes i atenció al públic podran aprendre a l'Institut Domènec i Montaner. L'IFE és un ensenyament professional adreçat a alumnes d'entre 16 i 20 anys amb discapacitat intel·lectual lleu o moderada. Dels 8 centres de tot Catalunya que van fer la prova pilot, l'Institut Reusenc ha estat el que ha obtingut millors resultats, aconseguint graduant a la primera promoció del curs enguany i despertant l'interès en els alumnes perquè continuïn la seva formació. En aquesta primera promoció els nostres alumnes van sortir doncs, molt estudiosos i la majoria d'ells han volgut continuar estudiant.
Llavors sí que hi ha una de les noies que tenia molt clar que volia treballar perquè no volia independitzar-se i els altres han volgut seguir estudiant. Alguns estan fent doncs, cicles i formació complementària al que ja havien fet aquí i tres dels alumnes han decidit entrar a formar part d'un projecte de la URB, de la Universitat Rovira i Virgili, que es diu InserLab, que els continuarà formant no, de cara a incorporar-se al món laboral, però amb un nivell encara més elevat a l'IFE. L'objectiu d'aquest ensenyament és incrementar l'autonomia personal dels alumnes i fer que assoleixin les competències professionals necessàries per a la transició a la vida adulta. I nosaltres el que volem sobretot també és treballar el tema de valors, una mica la cooperació, que ells aprenguin el que és treballar en equip, no? Perquè en un futur laboral doncs, s'ho poden trobar, i sobretot doncs, això, aprendre a treballar l'empatia, la solidaritat, el voler ajudar els altres. No? Els meus companys i jo hem tingut una mica d'experiència. Hem tingut la sort, per dir-ho entre cometes, doncs de poder entrar aquí perquè el dia de demà doncs, tinguem l'experiència per estar en una botiga. Actualment, només una trentena de centres de tot Catalunya ofereixen l'IFE i el Domènec i Montaner és l'únic centre del Baix Camp que disposa d'aquest ensenyament. La comarca del Priorat habitualment s'ha relacionat amb el conreu de la vinya, però a poc sorgeixen projectes que demostren que existeixen altres tipus d'agricultura que hi poden arrelar. És el cas de l'horta ecològica. Ara una empresa familiar ha iniciat un micromecenatge per trobar el finançament i impulsar un sistema més sostenible. L'horta ecològica vol guanyar terreny al Priorat, concretament al poble de la Figuera. L'Heribert Cubells és un dels joves agricultors que vol impulsar-la a través de l'empresa familiar. Per fer-ho possible i, a més, fer-la més sostenible en tots els estaments, s'ha iniciat una campanya de micromecenatge amb l'objectiu d'aconseguir finançament necessari per millorar diversos àmbits. Aquest divendres s'acaba el termini per participar i, de moment, es troba el 90% d'assolir el primer dels objectius proposats. El que volem fer és millorar la nostra horta. Fer-la més eficient, i al final el que necessites és poder viure d'això. Llavors necessitem estalviar costos i produir més qualitat llavors, i una mica més de quantitat. I l'altra part és a la vessant de la logística i de les cistelles que enviem als particulars, que volem deixar d'utilitzar cistelles d'un sol ús, que ara enviem amb caixes de cartró, per poder enviar cistells o caixes de fusta que es puguin reutilitzar més d'una vegada i així. El projecte de micromecenatge està pensat especialment per a persones que es dediquen a l'agricultura sostenible. Projecte Dúnia és el paraigües que engloba aquest tipus d'iniciatives. És una iniciativa, diguéssim, que l'objectiu és contribuir a la transformació del sistema alimentari perquè sigui més sostenible. I això ho proposa a través del microfinançament de productors i productores agroecològics, o sigui que ja estan treballant doncs, amb criteris de sostenibilitat, doncs els acompanyem per crear campanyes de microfinançament i generem, diguéssim, una comunitat d'únia de persones que estiguin doncs, preocupades per el medi ambient, per l'emergència climàtica i vulguin fer alguna cosa. En aquests moments existeixen 4 projectes en marxa en busca de diners que permetin millorar diversos projectes d'agricultura sostenible. Més enllà de la Figuera, Altamúrcia i Mataró també compten amb iniciatives que busquen el suport econòmic necessari per seguir endavant amb aquestes propostes. I amb l'horta ecològica fem una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Fins ara. El clàssic de l'hoquei ja ha arribat. Barça i Reus s'enfrontaran aquest diumenge en un duel que es presenta ajustat. Els reusencs volen tornar a guanyar el Palau després d'una dècada i evitar que els blaugranes agafin un avantatge de 5 punts respecte als roig i negres a l'hoquei Lliga. Estadísticament parlant, el de diumenge serà un dels clàssics més igualats dels últims anys. Els dos equips arriben al duel amb 52 gols a favor, sent els dos conjunts amb més punteria de tota l'hoquei Lliga. També se li ha d'afegir que la diferència de punts entre els blaugranes i els roig i negres és de 2 punts, favorable als de Barcelona. Als números també se li ha d'afegir que el Reus no guanya el Palau des de la temporada 2010-2011. Per aquests motius, i com a cada clàssic, s'espera un partit atractiu i amb molts gols.
Crec que un Barça-Reus sempre és atractiu, no?, per l'espectador. Crec que són dos equips grandíssims de l'hoquei lliga, bueno, ja no de l'hoquei lliga, sinó del hoquei mundial, i sempre les dinàmiques és d'anar a fer gols, no?, perquè tant el Barça com nosaltres som equips que ens agrada atacar, que proposem coses, i suposo que anirem a fer això. Els reusencs arriben al duel amb bona dinàmica, després del partit de 10 que van jugar contra el Club Petit Taradell el passat diumenge. Els roig i negres volen continuar amb el bon inici de Lliga, que els ha situat a la part alta de la classificació, amb 19 punts en 8 jornades. Sí, em sembla que estem a 2 punts, no? I un partit es pot guanyar qualsevol. És el que he dit abans, som els Reus i venim molt bé. Em sembla que de 8 partits només n'hem perdut un i esperem seguir així. L'equip, entrenat per Jordi García, buscarà uns 3 punts que serien històrics i que, de retruc, situarien els reusencs per davant dels blaugranes amb gairebé un terç de la competició domèstica disputada. El clàssic es jugarà diumenge a les 12 del migdia amb l'arbitratge de Miguel Díaz i Jonathan Sánchez. I Ariana Sánchez i Alejandra Salazar s'han classificat per les semifinals del World Padel Tour de Las Rozas. La reusenca i la madrilenya s'han imposat per 6-3 i 6-2 a Carolina Navarro i Aranzazu Osoro. El partit, que ha durat gairebé 1 hora i 10 minuts, ha estat controlat des de l'inici per Sánchez i Salazar. Aquest dissabte, la parella jugarà les semifinals de l'Open de Las Rozas contra Lucía Sainz i Gemma Triay amb l'objectiu de buscar un lloc a la final de diumenge. I el programa del Va com va d'aquesta casa de Canal Reus, que es va emetre ahir dijous al vespre en commemoració del Dia Internacional de la Televisió, va tenir una molt bona acollida a l'antena i també a les xarxes. 20.000 persones van veure el programa en directe i a les posteriors emissions de la nit, una xifra a la qual cal sumar-hi les 2.000 que van seguir la programació paral·lela per Facebook Live. Un experiment televisiu amb multiplataforma per poder veure un mateix programa des de diferents perspectives, la tradicional i la digital. Una oportunitat també per veure com es fa un programa del Va com va des de darrere les càmeres. I amb aquest homenatge al món de la televisió posem el punt i final a l'informatiu. Ja saben que nosaltres hi tornem a partir de dilluns. Fins llavors poden seguir el resum de la setmana o també la nostra pàgina web i les xarxes socials. Que passin un bon cap de setmana. Repsol t'ofereix el temps. Cap de setmana amb fred. Dissabte i diumenge vindran marcats per unes jornades similars a la d'avui, amb un cel assolellat i sense núvols alts. Les temperatures es mantindran fresques, especialment durant tot el dia, sobretot a la nit i la matinada. Pel que fa al vent, aquest es mantindrà feble de component nord o sud-oest, amb cops d'entre 10 i 20 km per hora.